Tenim el goig de parlar ara amb Jordi Martí. Hola, Jordi. Hola. Que és l'alcalde del municipi de Sant Pere Pescador. Què tal, com estàs? Molt bé, molt agraït d'estar aquí. Com es viu des de l'alcaldia que es faci aquest campionat aquí, en aquest municipi? Doncs bé, molt de goig. Sant Pere és un poblet molt petit. Per nosaltres el fet de poder acollir una prova del Campionat del Món en una disciplina relacionada amb els esports de vent doncs és una cosa molt important, una bona promoció pel poble i una molt bona organització per part del càmping La Ballena Alegre, que com sempre doncs fa les coses molt i molt bé. No és el primer any que es fa aquest campionat. Quants anys ja porteu fent-lo? Aquesta és la 11a edició i de fet a dia d'avui aquesta és una de les proves ja que està més consolidades en el circuit mundial. Pel que fa a l'organització, com tu has dit, està molt bé, els organistes estan molt contents de com s'ha fet. Sempre ha estat així, ha anat a millor. Jo crec que ha anat a millor, clar, heu de pensar que any rere any l'organització cada cop millora els serveis que presta a tots els corredors i el que és un fet característic d'aquesta prova és l'indret. Les platges de Sant Pere, incloses dintre de la badia de Roses, tenen unes condicions meteorològiques per a la pràctica dels esports de vent incomparables amb molts altres llocs, no només de Catalunya, sinó de la resta del món, i això fa que la majoria de corredors, un cop han visitat les platges de Sant Pere, vulguin repetir els anys següents. Pel que veig també, aquí es crea molt ambient de família perquè els regatistes estan en càmpings, cosa que no passa en altres competicions. Sí, jo crec que aquest és un dels avantatges de poder organitzar una prova d'aquest nivell amb una instal·lació com el càmping. Jo crec que el càmping és un dels grans desconeguts del sector turístic i un dels avantatges que té és que en el seu interior pots trobar tots els serveis a l'abast, cosa que potser no pots trobar, diguem-ne, amb altre tipus d'allotjaments. El fet de que els corredors puguin estar allotjats en bungalows li dona un caràcter molt lliure, tens tots els serveis a l'abast, la mainada pot córrer amb llibertat amb la bicicleta, i això és un lloc incomparable per no només competir, sinó passar un temps amb la teva família. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres.